Amics i amigues, acabem tota aquesta promoció de vídeos sobre aquesta publicació que he escrit de Santàfora Màrtir Singular, del Centre de Pastoral Litúrgica, parlant de l'aplec de Santàfora que se celebra el 5 d'agost aquí a Santàfora, i també fan una missa especial el diumenge després del 5 d'agost. El martiri de Santàfora consta el 7 d'agost, i així ho recull el martirologi actual de l'any 2007, però l'antic martirologi del segle XVI figura el dia 5. Per tant, a Augsburg ho celebren el 5 i el 7, aquí a Santàfora principalment el dia 5, i totes les Santàfores de fet ho celebren el dia 5 d'agost. Una forta salutació a la gent de Canet d'Adri, de Sant Aniol de Finestres, de Sant Gregori, de Sant Martí de Llémena, de tota la vall del Llémena, amb Adri, Cartellà, Ginestar, Llorà, les Serres, la gent de Girona, la gent de Salt, que tenim molta estima. Diu una tradició: és digne de mencionar-se que en el dia de l'aplec passa una cosa rara i providencial. És el temps en què s'experimenten amb més força els raigs de sol i no obstant el bestiar està a l'aire lliure, quiet i tranquil, sense donar cap mena de cosa, verificant-se ben bé aquell adagi tan sabut de en l'aplec de Santàfora les mosques no piquen. Amics i amigues, que Santàfora us protegeixi, i Santàfora Màrtir Singular per conèixer més coses. Que vagi molt bé.